El que volem saber, edició especial 8, també parlant de, de gastronomia i de la bona. Eh? I és que este cap de setmana, este pròxim diumenge, diumenge dia 8, tenim una cita a les 12 i mitja en el Copa, en el bar-restaurant Copa Cabana. Ja sabeu on estan, avingut al coi. El motiu, l'associació gastronòmica i cultural fins a rebentar com Sangó Nereta, presenta ja per fi el seu llibre. Eh? I aquest llibre que, que parlàvem d'ell un poquetet per damunt en la en edició passada de, de la Fireta de la fira gastronòmica, y teníamos a, a Pere, teníamos a Manu y toda la cuadrilla presentando, bueno, pues tres novetas de, de la asociación, entre ellas que este libre que es titula si no me engañé Què dinem? Era eixa, eixa pregunta. I tenim de tot. Es presenta lo dit esta, este pròxim diumenge, 12 i mitja, en el bar-restaurant Copacabana i va a benefici d'AfaMuro, l'associació de familiars de malalts d'Alzheimer i altres demències de muro i comarca. Manu és el president de, de l'associació i el vicepresident espere Corredor. Manu, bona bueno, vesprada, benvingut. Bona vesprada. I Pere, bona vesprada. Bona vesprada. A Pere ja el posem en plantilla, eh? Sí, quasi, quasi. <laughs> per cert, parlant de llibres i de Pere, tinc així els 50 anys fent camí. Eh, enhorabona, eh? Gràcies, moltes gràcies. Ja vam parlar en su dia d'aquest llibre que és una autèntica joieta. I el del diumenge també. Sí, el del diumenge esperem que també siga una, una joia i que també es convertisca en una referència. Mm. Tinc per a dir-te que, que ací a la ràdio ja ja han tocat llibres eh, li vas quedar de per en seguida, per pera, pera. encara no, no sabem el tema de la presentació, perquè sí que van dir, escolteu, el llibre este de, de l'Associació Gastronòmica de Muro ja està a la venda, encara no està a la venda, sí, no patiu. No, a, partir de, no. A, partir de, a partir de diumenge ja el podreu adquirir. A eh, on el podrem adquirir? El diumenge suposo que allà el Copa ja el diumenge, ja podem allí, comprar. No? El diumenge allà Copa mm -hmm. estarà a punya. Ja. I si no podem anar el diumenge, a partir de dilluns estarà en llibreries o com, o com ser, està el tema? Encara no ho en tenim previst. Com són pocs exemplars, doncs... Pues... Ja que es posen en contacte nosaltres uh -huh. o en AFA uh -huh. i ja es facilitarà. Però no patiu, que si voleu llibre, tindreu llibre. Sí, sí, sí. clar que I faltaria sí. més. Què dinem, Pere? Bé, bueno, jo diner de tot. <laughs> Ixa típica pregunta, <laughs> sí, no? Sí, què dinem? Jo crec que és la pregunta que tots li hem fet alguna volta a les nostres mares sí, o quan sí, sí, sí. a casa. Què dinem avui? O què fas de dinar? O què fas de, de sopar? Doncs mm. pues per això se li va triar bàsicament este este títol curtet, però crec que molt... Però directe. Sí. Sí, però directe. Jo vull que, que mos conteu un poquet eh, açò com sorgeix eh, el tema d'en su dia, no? suposa que temps darrere, eh, ja no el fes l'associació, que, que això ja tots la coneixem, però sí el dir anem a fer un, un llibre recapitulant receptes, no?, per a que no s'obliden mai que sempre estiguen ahí presents. Això com és, Manu? Doncs pues des del principi que volíem, volíem fer un llibre. Això a dir, jo crec que a principi de l'associació però clar, no teníem no érem molts socis no, no teníem ni un duro i això costa diners i així va sorgir el van deixar passar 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 hasta que ha arribat mm. ha arribat al moment eh, l' dit en la fira gastronòmica em parlava de, del llibre dia moto són com a formiguetes no anem aixint sí. a poque a poque no anem anem a rapant a i, i hasta que hem dit tenim prou, anem a, a allò no Sí sí la veritat és que com vos comentava no volien tirar-se abans sense tindres segurs que podíem afrontar aquest, aquest gasto, perquè és un gasto, un llibre, tots sabem claro. Lo que costa i nosaltres pues, no tenim ni subvenció ni tenim res som nosaltres els que a poc a poc se, se l'hem finançat uh -huh. i això, hasta que no vam tindre segur que, que teníem els diners suficients per poder tirar a la vena, això no vam voler-ho O sigui, sea, autofinanciació, no? Sí, totalment, sí, autofinanciació 100%, 100%, 100%. 100%. I, i, i això, com, com, com eh, fem les receptes? Perquè tirem mà, en este cas, de, de les mares, de les abueles, de ties, de, de, de gent major, de, de gent jove... Com, sí, com, com, com fem les receptes aquestes? Mares, mares, sobretot algun pare també, mm -hmm. que n'hi ha cuinat mm -hmm. també, i d'aquestes llibretetes que estan en els <laughs> es caixons i engroguides de, de velles que són sobretot les de receptes dels dolços, sí. és el que més apuntàvem, perquè l'altre, ho el fan els menjars mm -hmm. i això, es fan més a ull, mm -hmm. a grapats. Les mides exactes, sobretot dels dolços, i mm -hmm. sí que Ahir sí, ja que, que t'heu de no? Dissos llibretetes, ahir. Punt a eh? <laughs> Punt a pues ara ho tindrem ben editat en, en, en llibre, perquè tindrem de tot. Tindrem, a banda de, de plats de calent, doncs pues, també el tema sí, de dorsets, faltaria més. Sí, sí. n'hi de tot. N'hi Està dividit en diverses seccions. Està el pla de... El que hem morat de vermut, correcte. o sigui, sea, el que són les, les taretes. correcte. Després tenim una secció de... de de plats de, de calent no? mm -hmm. o de dinar o de sopar, mm -hmm. o sigui, sea, de plats de, de, de primer de, de, plat. De va, cullera, de vamos. Mm -hmm. Després tenim més dolços i per últim també tenim, doncs, pues, també alguns de com es fan alguns licorets. Les licors, i, correcte. Inclús està sí. la recepta del cafè licor i totes mm -hmm. aquestes coses. Perquè sé que parlant de licors n'heu fet un o no? Vosaltres mateixos o què? Sí, això el nostre secretari Pep <laughs> va fer un experiment ahir. M'han que molt bé, m'han dit sí, que ha sí, sí, i un, que un molt bé. Prou, potent, prou potent. És, un, és un licor que paladiana, segur que activarà més de avè, vamos, ara que ja està frescor, i en la proje tot, pues va per arancar un dia, eh, el dia. Tenau mica este este licor, la va o no? No, el licor de sàlvia El licor de de avui arden el salvi. també està, eh, també licor dins del que del Moltes receptes podrem fullejar? n'hi ni han 151. Està bé. Sí, Són praus i també tinc que dir que n'hi ha algunes receptes que alguns voran, sobretot la gent més majoritària sí. però això és super fàcil de fer bueno. o sigui, ja ho comentàvem el dia de la, sí, sí. De la fireta, però sí. clar, és que això és la idea és per a la gent que no sap cuinar i en expectativa de que com la societat està muntada com sí, està, sí, sí, moltes sí, sí. coses es perdran, no? Llavors, mm -hmm. aquestes mm -hmm. coses que ara apareixen que siguen evidents de com es fan, a lo millor d'aquí 10 anys ningú sap com es fan, no? Vos dius el tema del bollí, no?, per sí, exemple. Eh? Ahí està explicat, sí, sí. no? Ahí està explicat tots els ingredients que, que fan falta, evidentment que cada u sí. els que vulgui, però, bueno, com es té que fer. Això per a part, gent jove li anirà francament bé, eh? Sí. i són estudiants jo, eh, que, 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 sí. Sí. que hi animo que sí. hi ha d'animar-se a fer també cuina perquè això no és el eh, que la, la vegades la gent es pensa no? gent major, no, no? el tema dels de, de dones ni moltíssim menys, cada vegada hi ha també més cuiners Sí, evidentment, eh? mm. això és de tot Això és per tots I això jo em vull fer un, un llibre que es pugui gastar no? claro com sí. veieu l'edició és un llibre que es gastarà no? mm -hmm. en la cuina per dissabte en l'estanteria Però és que no és de guapet No, guapet no però volem de, volem de pràctic, volem, sí, volem que, sí, que, que és, siga pràctic. Sí, és pràctic, l'han fet tipus... Perquè, que que, que vestint la, la, la nostra biblioteca de casa, no, això no. Volem que s'utilitzi, no. no? que sí, es llegeixi... que s'embruteixi. Ai, Això vol dir que, que, que el gasteu. Vol sí, dir que sí, Dalí. el que volem és això, que la gent el gaste, no que el deixi allí, que... Que el tinga a la prestatgeria mm -hmm. fent guapet, mm -hmm. però que en realitat no es no gasteix. Claro no? Això és un llibre de receptes per gastar. Un digital, 100%. Eh, sí. Receptes que vos llamen l'atenció, així que, que vos vinguen al cap. Per exemple, no sé, dolç o, o salat o licor, el que vulgueu. De dolços, no sé, està la Fabiola. La, la típica, típica Fabiola, eh? Típica eh? Fabiola. Des cumpleaños, Des cumpleaños, la sí, típica del cumpleaños. Del cumpleaños, sí, sí, sí. La Fabiola està allà explicadeta. Perfecte. Pas a pas, per a que no us pergueu, eh? Pas a pas. Molt bé. I, i els bunyols, també. Buñols, de carabassa. També els tenim ahí. més que menjar per ahí? Bueno, de menjar, clarament, està de calen, pues, tot. Des del bollit, doncs, pues, podem trobar també un, una, una olleta, o un... Un putxero, unes dentilles... La borra... La borra també la borra està. està. Iixina Plaix de, de Bermut, què hi ha per ell? De Bermut, doncs, pues, tot el que pugui <laughs> trobar <ríe> en el dòlar. O sea, des ara... d'Escallos fins al de Fregider... I, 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 escolteu, o sea, tot... la col·laboració, no sé, de, de bars o restaurants, o, o, o és més aixina casolà? O, de o, de o bars, sobretot el Copa. El Copa. El Copa, el Copa sí, Manolo. Manolo. La muy bien, muy que és tirant, soci, la, també, ens l'ha tirat. Manolo i Neus, eh? Ahí estan. Manolo, allò des del primer moment s'ha implicat. S'ha volgat ahir. I la presentació es fa ahir en el Copa, eh? En el mateix Copa sí, es la presentació del llibre i després un plantaet solidari. Explica'ns això. Solidari. Doncs pues, sí, això va ser més idea de Manolo, el de Copacabana. És mm -hmm. a dir, per què no fem un plantaet però que siga solidari? Que la gent col·labore en el que vulgui mentre està fent-se la bueno, cerveseta o sea, és la voluntat posarem una horneta allí Molt. i la gent ho deposita aquí i això també anirà a benefici de l'associació d'Afa Muro i per què heu decidit no, el, el, el tema d'Afa Muro? No? perquè també hi ha que dir eh, des d'ací, perquè m'ho ha dit Mila i també Imma, que volien donar-vos les, les mil gràcies eh, per, per contar en, en l'associació i m'han deixat un recaet per a, per a vosaltres així que anem, anem, a, anem a escoltar que és el que ens diuen des de d'AFA de Muro, que també volen dedicar-vos unes paraules d'agraïment a l'associació per recordar-se'n d'ells. Escoltem-nos. Una manera, la veritat, de ser solidaris que ens ha, ens ha colpit perquè és una associació nova que té esta iniciativa i van ser que van pensar en nosaltres, per la qual estem molt agraïts i molt contents i esperem que es vagi molt bé perquè és una manera de compartir moltes coses uh -huh. per mig de la gastronomia i, a més, ser molt solidaris. La veritat que estem molt contents i molt agraïts. Esperem uh -huh. que es vagi superbé. Bé, doncs, aquí tenim aquest recat especial de Famuro, dedicat a l'Associació Gastronòmica i, i Cultural eh, Fins a Reventar com Sant Gon Hereta. Bé, bueno, doncs, pues, eh, xapó, eh? Pues, tinc que dir que enhorabona per el llibre, una, i l'altra també per recordar-se'n de Famuro, que estan fent un faenon dia a dia. Sí, la veritat és que nosaltres com a, cultura, com a associació cultural, sí. sense ànim de lucre, volien que una part de... de no ens costa res i és solidari, no?, doncs pues... A col·laborar en una associació, que mm -hmm. Cal callar a la fi jo sempre dic que sempre estan ahir i sempre alguna volta en la nostra vida mos, sí. mos farà sí, falta. Sí, sí, sí. Qui no té no? un familiar sí. no? en, en malaltia d'Alzheimer o altres demències, no? si més de prop o més de lluny, però sempre tenim familiars o coneguts que, que estan patint d'estres d'infermitats de i ahí estan treballant molt bé a Famuro. Chapó, enhorabona. Bueno, convidem a la gent, no?, Sí, pues, bueno. pues Perquè sí. és, una, és un at sí, obert que no sols per a socis de, de l'associació sinó qui buiga sí, sí, a tot obert. el poble. Claro que sí. I a comprar el llibre mm. per a comprar el llibre molts' fet 500 que a partir del diumenge ja es podrà adquirir 10 eurosts sí, eh? 10 eurosets se tenen la culpa 151 receptes has dit de tot, de dolç, de salat de cullera, de, de, de licors de dolços, de postres bo, ara, que de mos, ara que mos ve el Nadal eh? ara, ara que, ara que no ve no el Nadal és un bon regal serà, per reis és serà, un molt bon regal per, un... per reis sí sí un bon regal per, a, per al Nadal i per a reis i ja sabeu que el diumenge 12 i mitja la cita en el Copa, primer es farà la presentació, suposo, unes paraules sí, molt curter perquè lo important és adquirir el llibre claro que i eixe plantatge solidari que mos ha preparat Manolo per a benefici de l'AFA i a tot a benefici de l'associació de familiars de malalts d'Alzheimer i altres de de muro i comarca i si algú va a fer-se soci de, de Sant Goneret, a on tenim que anar? A, a un acudiu? a la nostra seu social al, és el mestral, al mestral, no? en el mestral, claro. el mestral estem mm -hmm. tots els dissabtes a partir de les 6 esteu. Molt bé. i el tema culinari en quant a dinarets i si soparets això què? Eh, ho portem bé. Ho portem bé, anem, anem, anem al dia. Eh? Ara que entrem en fetges d'estes ja especials... Uh, ara bé... No ens en juntem perquè tenim altres compromisos. N'hi no. ha, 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 ha mil compromisos, sí. compromisos però, però bueno, sí, es bueno, fa el que es pot. Que es pot. Eh, però bueno, nosaltres sempre estem allí en gastronomia, no?, intentant... I, i, bueno, i dir que és una associació oberta a tostes si sí, no, això eh? està aquí clar qui vulgui ja sap que, que pot acostar-se, serà un o més serà benvingut no, i a per la gastronomia i per la cultura sí, per la cultura, no, perquè no oblidem la vessant i això cultural, claro que, que sí. a lo millor de si no res, part de l'associació alguna sorpreseta, doncs donaran culturalment ah, sí? d'algun viatge o alguna cosa? no, no, no. Per... de si, per muro, sí, sí però per a quan? per a la fireta? sí, o... per ahir, ro... rondant la fireta sí. atentos, eh? estarem, estarem oberts encara no ho sé, no ho sé que hem de nugar uns flequets però alguna cosa el 90,9% està allà. Està ¿eh? coent-se alguna cosa, no? Sí. Està coent-se alguna de l'associació eh, fins a rebentar com s'ha engoneret perquè este no... Uf, això és molt llarg això... eh, <laughs> és molt eh, pues va llarg. ser pràcticament des del primer diag no? perquè és una, una frase no, que jo no dia sempre va, ser... va haver-hi haver discussió? Dic, no, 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 que, no, que no va molt no. no, és una frase que jo dia sempre quan se n'anava fer -se el vermut tots saben que Sangonereta és un sí. personatge de canyes i barro que rebenta una fartada de botifarres <laughs> i jo sempre de broma quan mengem molt sempre dia rebentarem con Sangonereta I, bueno, pues, i ja hi va quedar ja hi va un altre company de l'associació pues, va ser l'Istigaore pues, podríem fer que coste que no vaig ser jo. No, no va ser. No va, ser una... va, va haver consens, eh? A va haver consens i ja estan. Dia i dia ja, treballant. Qui vulgui, dissabtes per la vespereta i en el pub més tard estan i sereu un o més. Si s'ho passareu bé, menjareu molt bé, eh? Per la, tota la comarca, inclús també més allà que algun viatge que altre també he fet. Sí, és sí, de veritat. Inclús una... sí, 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 que... Aquell... Sí, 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 sí. I, i hi ha que provar de tot. De tot. M'ho ha de... tot. O quasi tot. Sí. <laughs> A mi, la veritat és es que m'agrado. Sí, sí, sí. es bon no, no hi ha, no ha ningú problema. Xiquets, que es que vagi molt bé el diumenge. Enhorabona per esta iniciativa. Portes obertes per, per a tots. Estem en contacte i ja fullejarem este què dinem de, de sangonereta en benefici de, de Famuro. Gràcies, Manu. Gràcies, Pere. A vosaltres.